no ho podem negar, que els amarraments i la mà serà només de luxe, que ens ho trobam, tots els menorquins ho vivim, és una realitat que vivim, quina sensació tenim els menorquins, que tot s'està convertint només per qui ho pugui pagar i per el luxe, i per tant tenim aquesta sensació que a Menorca us l'estan prenent i no fem passes decidides i concretes mirant per als menorquins. Han anat directament a la gestió indirecta i crec que ha faltat posar damunt la taula diferents opcions que també funcionen a altres bandes. El Partit Molt Popular ens fa xerrar de drets socials, però analitzant les noves bases i els plans de condicions, ha estat molt difícil trobar cap mesura de caràcter social. Quan he sentit en el conseller que xerrava de més opcions d'amarrament, m'ha agafat por. És a dir, la capacitat de càrrega de la mà està més que superada. Hi ha estudis del mateix govern, estudis que ha fet el GOV, cap on volem anar sempre de ser afegir. És que això no pot ser.